Benvinguts, benvingudes a aquesta xerrada. La idea de la presentació d'avui és aprendre a presentar-se en català. Parlaré a poc en català i si no ho enteneu podeu escriure o podeu dir «Ei, Laura!» a poc, sí? Molt bé. Perfecte, doncs... Comencem la presentació. L'estructura del curs és aquesta. Primer, jo em presento en català. Després, veurem tres diàlegs. I després, et toca a tu. Pots presentar-te escrivint o parlant. Sí? Molt bé, perfecte. Doncs comencem. Aquesta sóc jo i llegeixo el text. Hola, em dic Laura. Soc de Barcelona. Soc professora de català. Parlo català, alemany, castellà, anglès, francès, italià i una mica de rus i suec. Aquestes estructures les anirem veient tota l'estona. Primer us parlo una mica de mi. No parlo japonès. La veritat és que m'agradaria molt aprendre japonès. Vull aprendre japonès. Vull aprendre japonès. Sí. I m'agraden les llengües, com a vosaltres, també. I tinc un canal de YouTube que es diu Couch Polyglot. Sí, o sigui, aquesta sóc jo. Llavors, ara veurem tres diàlegs. Són diàlegs molt, molt, molt fàcils. Comencem a dalt. Bona tarda. Com et dius? Hola, em dic Vera. D'on ets? Soc d'Alemanya. Quines llengües parles? Parlo alemany, anglès, hongarès i una mica de castellà. La pregunta d'on ets vol dir quina procedència tens, de quin país ets, per exemple. Per exemple, jo puc dir soc de Barcelona, puc dir soc de Catalunya, soc d'Espanya, soc d'Europa, si parlem del continent, sí? I quines llengües parles? Per exemple, jo parlo català, castellà, anglès, etc. Sí? Quines llengües parles? Molt bé. Aquí veiem també un text que és molt, molt similar per recordar aquestes paraules. Hola, soc la Vera. Soc d'Alemanya. Parlo alemany, anglès, hongarès i una mica de castellà. Una mica vol dir poc, una mica, una miqueta. També podem dir una miqueta, una mica de castellà. Sí, una mica, molt bé. Perfecte, ara tenim el diàleg 2. Són diàlegs molt fàcils i després tu o vosaltres podreu també parlar. Bon dia, com et dius? Hola, em dic Oleguer. D'on ets? Soc de Catalunya. Quines llengües parles? Parlo català, castellà i anglès. Sí, el verb ser el podem fer servir per dir la procedència i també per dir qui som. Per exemple, jo puc dir també soc la Laura. Soc la Laura. O també puc dir soc professora. Sí? Quina professió faig? Sí, molt bé. Doncs aquí ho veiem també. Hola, soc l'Oleguer. Soc de Catalunya. Parlo català, castellà i anglès. El nom Oleguer és un nom típic català. És un nom típic català. Sí. I ara tenim la persona
número 3. Hola, com et dius? Hola, em dic Mary. D'on ets? Soc de Canadà. Quines llengües parles? Parlo anglès, francès i polonès. Les llengües moltes vegades acaben amb es. Anglès, polonès, francès, xinès, japonès, hongarès... N'hi ha moltes, moltes acaben amb es. Però també n'hi ha moltes que acaben amb a. Català, italià, castellà... Sí? Molt bé. I aquí tenim la tercera persona una altra vegada. Hola, sóc la Mary. Sóc de Canadà. Parlo anglès, francès i polonès. Molt bé. Ara ja hem vist alguns exemples i veurem també ara com dir què ens agrada. Per exemple, a mi m'agrada aprendre llengües. M'agrada també llegir. M'agrada escriure, per exemple. Veurem també. Què t'agrada? Què t'agrada? Per exemple, m'agrada cantar. Cantar. A baix veieu una imatge, però si parleu castellà, la paraula cantar està clara, per exemple. Sí, m'agrada escriure. I m'agrada llegir. Molt bé. Ara hem vist alguns exemples i ara ja et toca a tu. I us puc desactivar el micro. Espera't. Crec que us he de desactivar... Podeu provar de desactivar el micro, si voleu, o podeu escriure. Molt bé. La primera pregunta és... Hola, com et dius? Em dic Susana. Molt bé. Molt bé, Susana. Qui més, va? Em dic Almat. Com et dius? Almat. No t'he sentit. No. Sí? Digues, digues. Perdona. Em dic Almat. Ah, molt bé, Almat. Encantada. Sí. Igualmente, no sé cómo se dice. Igualmente. También, ok. Igualmente. Molt bé. Mm-hmm. Els altres, les altres persones. Em dic Johnny. Ah, molt bé, encantada. Em dic Craig. Encantado. Mm-hmm. Sí, gracias. En català podem dir també, ho escric aquí, podem dir molt de gust... O encantat, encantada. Sí, si et pregunten com et dius, dius, em dic Laura, jo em dic Marta, encantada, o molt de gust. Molt de gust ho pots dir sempre, no importa si és home o dona, sí? Molt bé, algú més? Em dic Susan. Ah, molt bé, Susan, encantada. Molt de gust. Mm-hmm. Sí. Molt bé. Al final escriureu un text aquí al chat. Al final, d'acord? Sí. Ara veiem la pregunta 2. D'on ets? Aquí a sota he escrit alguns exemples. No hi seran tots els països, però podeu provar-ho. Però, per exemple, he escrit els continents... Europa, Amèrica, Àsia, Àfrica, Oceania. I, per exemple, podeu dir soc d'Europa. O alguns països, per exemple, França, Polònia, Nigèria, els Estats Units, Austràlia, el Perú, Croàcia, etc. I l'exemple, que ara no el veig... crec que he posat soc d'Austràlia, però no el veig perquè hi ha la càmera. Soc d'Austràlia, per exemple, i algunes ciutats. Hi ha ciutats que canvien de nom, per exemple, Londres. Londres, no diem London, diem Londres. Londres. Però hi ha moltes ciutats que no canvien de nom, no? Per exemple, Tòquio, queda Tòquio, no? O Tòquio...
Seul, Casablanca, etc. Però, per exemple, Nova York. Nova York, sí. Ara et toca a tu. D'on ets? Per exemple, d'on ets? A veure, qui li puc preguntar. D'on ets, Craig? Soc de Estats Units. Oh, sí, soc dels Estats Units. Molt bé. Okay. Soc ara, dels Estats Units. Ara tu pots preguntar a una altra persona. Pots okay. dir, sí? Ok. Almat, d'on ets? Soc de Kazakhstan. Sí, Kazakhstan no canvia. Sí, sí. Uh-huh. I ara tu li preguntes a una altra persona. Mm-hmm. Sí. Mm-hmm. Francesco, d'on ets? Soc de la Toscana. Ah, Toscana. Soc Tosca. Molt bé, Francesco, que més ens coneixem, eh? Hola. Hola, què tal? Gràcies per venir. Ara et toca tu. Vale. Carlo, d'on ets? Soc de Corea. Ah, molt bé. Ara li pots preguntar a algú, tu. Anita, d'on ets? Anita, d'on ets? Potser té problemes amb el micròfon, potser no ho sé. Si no, potser una altra persona. Ok, ok. Michelle, d'on ets? Soc de Dinamarca. Sí, Dinamarca, molt bé. I Julian, d'on ets? Soc de Suècia. De Suècia. De sí, Suècia. Molt bé, de Suècia. A mi m'agrada molt el suec. Aprenc suec. Awesome. Molt bé. Molt bé. Molt bé, perfecte. Si voleu, anem a la pregunta següent. Sí? Molt bé. Ara és interessant perquè som al Polyglot Gathering i penso que a tots ens agraden molt les llengües. I és una pregunta important dir quines llengües parles, però també podem dir quines llengües no parlem, no? Per exemple, jo no parlo noruec, o no parlo hongarès, o no parlo xinès. Primer llegiré les llengües i després ens fem les preguntes. Molt bé, algunes llengües, el català, el castellà, francès, italià, romanès, portuguès, occità, anglès, alemany, ara no ho veig perquè hi ha la càmera, suec, danès, noruec, llavors rus, polonès, ucraïnès, eslovac, croat, eslové, són llengües eslaves, i llavors altres llengües, per exemple, l'esperanto, el japonès, xinès, coreà, àrab, finès, hongarès, crec que ja l'he dit, swahili, hebreu, etc. Hi ha moltes llengües, no? Sí. Llavors, Julian, tu quines llengües parles? Parlo suec, almaní. Alemany. Alemany. Sí. Sí. Anglès. Vull aprendre. Sí. Francès, portuguès, grego. Grec, molt bé, grec. Sí. Podem dir vull aprendre. Vull aprendre. Vull. Sí. Vull. Molt bé. Vull aprendre. Sí, perfecte. Okay. Tu pots preguntar a una altra persona. Ok.
Susanne, quines llengües parles? Quines llengües parles, exacte. Parles. Parlo castellà, francès, portuguès, alemany. Mm-hmm. No parlo japonès. Vull aprendre àrab e xinès. Mm, molt bé. Una cosa que és una mica difícil és alemany, la ñ final, alemany. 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 Molt bé. Sí, perfecte. Alemany. Molt bé. Ara tu pots preguntar a una altra persona. Almat, quines llengües parles? Parlo rus, parlo kazako, com se dice, no está aquí. Kazak? Sí, kazak, sí, no está aquí. Ma parlo kazak, parlo anglès, castellà, francès, italià, portuguès, alemany e una mica polonès. Una mica de polonès. Una mica I de polonès. Una no? expressió molt típica en català, quan mm-hmm. algú diu una cosa que et sorprèn, una sorpresa, pots dir... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do vol dir uau. Ah, Déu-n'hi-do. Ah. Ah, sí, perquè parles moltes llengües. Ah, gràcies. Sí. Sí. No, no parlo català, ma vull aprendre sí. català. No parlo xinès, japonès. Vull aprendre català. Uh-huh. I croat. Molt bé. Uh-huh. Sí, perfecte. Crec quines llengües parles? Parlo anglès, castellà, francès, portuguès, italià, alemany, suïssa-alemany, suïssa-alemany. Suís-alemany. Suís-alemany, ja. Suec? Sí, yeah. Suec. Suec. Xinès, ja. Yeah. Oc sí. mandarí, ja. Yeah. Xinès mandarí. Déu-n'hi-do. Ja. Ja. Jo no parlo rus, indonès o turc. Jo vol aprendre aquestes llengües. Vull aprendre aquestes llengües. Sí. Yeah. Vol aprendre sí. aquestes llengües. Molt bé. Sí. Mm. I les lletres que tens aquí són japonès, no? Xinès. Xinès. Xinès i japonès. Ah, yeah. Sí, és que jo no parlo, per desgràcia... No parlo ni xinès ni japonès, però m'agradaria un dia, potser, en el futur. Okay. Sí. Vull aprendre. Vull aprendre xinès i japonès. Sí. Cool. Molt bé. Molt bé. Perfecte. Ara, qui vol contestar? Algú que vol parlar de vosaltres? Potser? A veure... Com va això? Hola. Sí, jo parlo una mica de català, castellà, alemany, anglès i també una mica de italià, portuguès i vull aprendre el persa, la llengua persa. Ah, que interessant. Parles molts idiomes, moltes llengües. Sí. No molt bé, però sí, m'agradaria molt parlar bé les llengües. Sí. Sí, és sempre un dilema. A mi també em passa perquè m'agraden molt les llengües i vull parlar moltes llengües, però el temps és limitat. El temps que tinc. Llavors, és difícil. I d'on ets tu? Jo sóc de Barcelona,
no és 100% veritat. Soc d'un poble a prop de Barcelona, i però visc a Alemanya. Visc a Alemanya. Sí, sí. Uh-huh. Fa molts anys, fa 10 anys. 10 anys ja. Sí. Molt bé. Molt bé. Per exemple, Kevin, tu quines llengües parles? Hola, Kevin. Hello. Soc de Escòcia. Ah, sí, perfecte. Irlanda. Parlo gaèlic, irlandès, francès, alemany, un poc de... Una mica. Una mica de... italià. Ah, molt bé, sí. Sí, l'italià és una llengua molt, molt maca, molt bonica. Sí. Molt bé. Algú més vol dir quines llengües parla? Ok, jo. Parlo anglès, portuguès, rus, croat, eslovac, eslové, italian, espanyol, turc, árabe, árabe de Egipto, d'Egipte. Sí. Ah, molt bé. No parlo xina, no parlo japonès, no parlo kazakh. Jo soc desolé. Sí. Sí. Puedo enseñar. Vull aprendre català, kazakh, azerbaijan, totes les llengües. Sí, és cert. Sí, algú ha preguntat al chat què vol dir vull. És del verb voler, i jo vull, sí, I want, sí, vull aprendre. Molt bé, Susana, moltes gràcies. Moltes gràcies. De nada. De res. De res vol dir de nada? Sí, s'assembla, és semblant al francès. Molt bé. Algú més vol dir quines llengües parla? O passem a la pàgina següent? D'acord. Digues. Ok. Soc d'Equador. Parlo... castellà, francès, italià, portuguès, anglès, una mica d'alemany. Vull aprendre moltes llengües. Sí. No parlo moltes llengües, també. Ah, molt bé. Home, sí, sí que parles bastantes llengües, eh? Sí, sí, sí. Però crec que... totes les persones aquí tenim aquest problema que ens agraden molt les llengües i volem aprendre-les totes. Sí. Molt bé. Algú més? Hola. Soc de Romania. Sí. Parlo romanès, anglès, castellà i rus. Sí. Molt bé. Gràcies. Merci. I quines llengües vols aprendre? Vull aprendre francès i africans. Ah, molt bé. Perfecte. Sí. Algú més vol dir les llengües o anem a la pàgina següent? Veig que ningú diu res, doncs passem a la pàgina següent. A veure. Ara. Ara, una pregunta molt important quan vols presentar-te és què t'agrada, no? Per exemple, a mi m'agrada aprendre llengües,
m'agrada llegir, m'agrada escriure també, m'agrada passejar, m'agrada fer esport, sí? I ara veiem aquí les coses bàsiques i després podeu parlar vosaltres. Per exemple, llegir, escriure, cantar, ballar, són molt semblants. Si teniu alguna pregunta, podeu preguntar. Fer esport, cuinar, to cook, aprendre llengües, ja ho hem dit, passejar, escoltar música, parlar amb amics, prendre cafè o prendre un cafè, sí? Prendre cafè, prendre un cafè. Molt bé. Per exemple, si voleu, començo jo. A mi m'agrada fer esport, m'agrada escoltar música, no m'agrada cuinar, no m'agrada netejar. Netejar vol dir to clean. No m'agrada. És important, però no m'agrada. I, per exemple, no ho sé, per exemple, Michael, a tu què t'agrada? Sí, m'agrada molt llegir, passejar, la cuina i, òbviament, aprendre llengües. També escolto música i també prendre el cafè. Ah, bé? Sí. Sí. I, molt bé. I no m'agrada... No sabria dir el que no m'agrada. Ah, molt bé. Ets una persona molt positiva. Soc molt positiu. Molt bé. Sí. Perfecte. Ara tu li pots preguntar a una altra persona. Michelle està a la llista. Michelle, què t'agrada a ti? A tu? M'agrada passejar. M'agrada parlar amb amics. Molt bé. Juan, què t'agrada? A veure si està disponible, si no... Perquè jo no sento res, no sé si sentiu res. Si no, potser una altra persona, si no hi ha so. Johnny, què t'agrada? M'agrada llegir, cantar, no canto bé. aprendre llengües, passejar, escoltar música. Eso. Molt bé. Perfecte. Sí, digues. Devo preguntar a altra persona? O... Sí. Un moment, però, perquè una cosa que potser és interessant és que en el meu dialecte no diem cantar, diem cantar, ballar, cuinar, però hi ha dialectes que sí que diuen cantar, fer, etc. És una cosa que potser és interessant, no sé, però podem continuar, sí. Sí. Ok. Susana, què t'agrada? Ok, m'agrada llegir, escriure, cantar, ballar, fer esport,
Aprender lenguas, pasejar, escoltar música, parlar amb amics, e prendre café. E no me agrada cuinar, cuinar, no? E no me agrada natejar. Molt bé, a mi tampoc m'agrada. Molt bé. Si vols, li pots preguntar a una última persona. Ok. Shaun, què t'agrada? M'agrada llegir. Fer esport, particularment bici. Cycling. Ah, bici. Bici. Particularment bici. Sí, anar amb bici. Escolta música. Molt bé. Perfecte. Where are we? Què t'agrada Rafael? Sí, a mi m'agrada llegir, cantar, passejar, òbviament aprendre llengües i escoltar música. Molt bé. Alguna cosa que no t'agrada? No, a mi no m'agrada netejar. Molt bé, perfecte. Sí, estic mirant una mica el temps, quant de temps tenim, i si al final tenim més temps podem continuar parlant, però m'agradaria veure-ho tot primer. Llavors, la pàgina següent. Ara, tu, cada un de vosaltres, pot escriure un text al chat amb aquest model. Hola, em dic, sóc de, parlo, m'agrada. Sí, teniu 2 o 3 minuts per escriure un text al chat. Sí? Molt bé, tenim 2 Susanes, una amb E i una amb A, crec. Sí, molt bé. Sí, falten alguns accents, però és la primera classe, no? No passa res. No passa res. Sí? Sí, no tinc els accents, eh? Sí, no passa res, no és tan important. Molt jo bé, no tinc accent de català, jo utilitzé l'alfabet turc. Sí, no hi ha cap problema, no et preocupis. Veig que a moltes persones no els agrada netejar. No sóc sola, que no m'agrada netejar. Sí, és avorrit, eh? Netejar, sí. Molt bé. Ah, tenim una persona que és d'Alemanya. Jo visc a Alemanya. Visc a Alemanya. A prop de Múnich. Sí. Ah, molt bé. Canadà. Que interessant. Molt bé. Fer esport. Dormir, molt bé, també algú ha dit que li agrada dormir. Molt bé, menjar també, és un verb important. Sí. Si teniu un nom en plural, direm m'agraden. Per exemple, m'agraden els idiomes. Sí, això no ho hem vist, però per si us interessa. Soc de Suècia, parlo suec, alemany, anglès, molt bé. Molt bé. Uau, en Crec parla 9 llengües. Molt bé. Anglès i alemany? Molt bé. Perfecte. Sí. Teniu un minut més per si voleu escriure. També podeu preguntar si teniu alguna pregunta.
Ah, molt bé. Ah, de Polònia. Aquest any el Polyglot Gathering presencial és a Polònia. Sí. Sí, sí. Sí, sí. Polonès, lituà, castellà, molt bé. Uh-huh. Ah, sí, diu que queden 10 minuts. Queden 10 minuts, sí, encara tenim una mica de temps. Sí, es diu m'agraden. Per exemple, m'agraden... m'agraden les xerrades... Ui, un moment. Les xerrades del Polyglot Gathering. Vol dir que m'agraden les xerrades, les... Sí, les xerrades, the talks, no? Ah, molt bé. I algú ha escrit en Carlo, molt bé. Soc de Corea del Sud. Ah, molt bé. Uh-huh. Sí, en català és sud. Sud. Molt bé. Perfecte. Ho heu fet molt bé. M'ha agradat molt perquè heu estat molt interactius. Sí. Us vull demanar si teniu alguna pregunta. Tens cap pregunta? Tens alguna pregunta? Alguna cosa que voleu preguntar? Podeu activar el micro, si voleu, si teniu alguna pregunta. També podeu preguntar en anglès, si voleu. Per què vius a Alemanya? Sí, jo també m'ho pregunto. No, no. Sí, perquè jo vaig estudiar en el passat, vaig estudiar traducció i vaig, després de la universitat, vaig anar a viure a Alemanya i em va agradar. No sé si ho heu entès. So I liked it and I stayed here. Sí, després dels estudis. Sí, sí, sí. Teniu alguna altra pregunta, potser, o del català, o sobre mi, si voleu, com vulgueu? Alguna pregunta de les coses que hem vist? Alguna cosa que no estigui clara? O... No hi ha preguntes? D'acord. Abans d'acabar, us vull ensenyar unes... com podeu continuar a aprendre el català. Hi ha un curs que està molt bé, que es diu parla.cat, que és gratuït, és gratis, no heu de pagar. Llavors, també hi ha una pàgina, si us interessa veure com són les conjugacions verbals en català, podeu fer servir la pàgina verbs.cat, per exemple, i també hi ha una pàgina que és un diccionari en 5 llengües, és un diccionari en català, castellà, anglès, francès i alemany. Es diu multilingua.cat. I llavors també hi ha el meu canal de YouTube. Tinc molts vídeos per aprendre català i també tinc un podcast que he començat fa molt poc, fa una setmana, sí, i són episodis curts en català, són episodis de 3-4 minuts en català, i sí, perfecte, gràcies. Moltes gràcies. Adéu, que vagi bé. Que vagi bé.